Nacho Cerdà és un dels directors de cinema del nostre país amb més projecció internacional. En menys de 40 anys ja és una referència del gènere de terror en pel·lícules i curts que han recollit èxits arreu del món. Té un interès especial en la mort, a la qual ha dedicat una trilogia de curtmetratges que expliquen la fi de l'existència des de 3 perspectives. Des d'un punt de vista, jo diria que espiritual, un altre físic i l'altre no tant des del punt de vista ni físic ni espiritual, com diria jo, des de la soledat de les persones que han perdut algú i de com aquest sentiment doncs, pot a poc destruir a una persona. I jo crec que són visions, algunes negatives, altres positives, però sempre amb un esperit de continuïtat. És a dir, que la mort no és al final, sinó que, o jo vull pensar que no és al final, sinó que deixa una porta oberta a altres coses. En l'any 91 vaig tenir una primera experiència amb la mort molt directa i vaig veure una persona com li agafava un infart davant meu i es moria. I aquesta sensació de que ara estàs viu i després ja no estàs viu, és una qüestió de segons. I què és el que passa aquí, no? Jo crec que tot això va ser una mica el germen, no? L'inici de la meva, potser, línia de, no diré d'investigació, perquè no estic investigant res, però sí com a mínim de preocupació cap a, com a mínim, fer participar al públic amb el qual m'estic comunicant d'una cosa que a mi m'angoixa molt. Una visió, concretament, la segona, la trobaran insuportable, perquè és la que tracta des del punt de vista físic i està tot ambientada en una sala d'autòpsies. Vull dir que quan jo vaig anar a preparar-me per escriure el guió i vaig veure en directe autòpsies de la mà d'un metge forense, a més dona, perquè moltes són dones en aquesta professió, doncs em va remoure tot aquest sentiment del que parlava, no? De la mort com a realitat quotidiana, no? I a més una realitat que era com si no passés res. O sigui, precisament tota aquesta transcendència de la que jo parlo a vegades, o de la que la gent voldria parlar o pensa o creure, allà no existeix. Ets un cos, ets un despojo, no? I a més ets tractat com un ninot. I això a mi em va sobtar molt. I vaig intentar reflexar-ho amb aquest segon curtmetratge, que és Aftermath, que ja en el seu moment de l'estrena l'any 94 va portar cua perquè evidentment va ser un escàndol en el seu moment a les Sitges. Jo recordo que va haver gent que se'n va anar, si no podia suportar la imatge, que no me l'inventava, era totalment realista del que jo vaig veure i només vaig reflectir aquella realitat, punt, és que no va haver-hi res més. Evidentment hi ha tot un tema de necrofília i de manipulació del cos que no té res a veure amb la realitat, o sí, això ja no ho sabré mai, però potser això és el que es trobarà a l'aficionat potser de gènere més hardcore, no? Bueno, potser sí, però jo no considero el gore això. O sigui, el gore és una cosa molt més festiva, molt més còmica, probablement, que no es pren tan en sèrio a si mateixa, no? O sigui, Brain Dead, o les pel·lícules sí, de les de Peter Jackson, no? Això sí que jo crec que és un gènere més gore, que s'entén a si mateix. Jo crec que aquesta pel·lícula és més un drama de terror. Un drama de terror que a mi m'agradaria entrar més o comparar més amb el regust que et deixa una pel·lícula com Funny Games del Michael Haneke. És a dir, són pel·lis molt més dramàtiques que tenen un tractament extremadament dur i sense concessions, però que no és una pel·lícula gore ni és una pel·lícula de terror a l'uso. S'ha fet un festival molt més internacional que abans i et permet a tu com a cineasta també mostrar la teva obra davant d'un públic enorme i davant d'uns professionals amb els quals tens un feedback. I per tant és una espècie, no et diré de Cannes, però podria dir-te que és un festival dels festivals de terror del món. És una pel·li que el que trobarem és una reflexió sobre el món del cinema, no? I sobre com el cine ha estat una arma de manipulació per part de molts règims totalitaris, per part d'altres experimentadors del cine. És una espècie de revival i un homenatge que faig personal a tota aquesta part d'experimentadors bojos i que molts d'ells es van dedicar després al cine fantàstic, perquè és una forma d'experimentar també el que et deia, no? Amb la narrativa cinematogràfica, de rodar amb bastants medis però d'una manera molt més rotativa, perquè una pel·lícula tingues en compte que necessites 2-3 anys per
començar-la, per fer-la, és difícil i el finançament és complicadíssim. Per tant, la publicitat et dona com a cineasta et dona la possibilitat d'anar rodant, no et diré cada dia, però millor cada mes, no?